L'economia madrilenya ha tingut un creixement espectacular, sobretot durant la dècada dels anys 80 del segle XX. El seu creixement econòmic s'ha situat per damunt de la mitjana de l'estat espanyol i fins i tot ha superat a comunitats autònomes com Catalunya, que tradicionalment havien tingut una posició econòmica molt superior per al seu dinamisme. Però per què s'ha produït això? Com és possible que una comunitat com la de Madrid, durant el pas del temps, ha anat incrementant, ha anat inclús multiplicant per 3 el seu creixement econòmic front al decreixement que han experimentat altres comunitats autònomes? Què és el que hi ha darrere? Què és el que hi ha realment d'aquesta capitalitat o aquest efecte capitalitat o aquesta centralització en Madrid que molts pensem que ens perjudica enormement a les economies dels nostres territoris? Hi ha un fet indiscutible, i és que la capitalitat genera concentració demogràfica en Madrid i genera també un acaparament de capital humà en millors condicions. I això, evidentment, beneficia. Però, sobretot, són determinades decisions polítiques les que han repercutit positivament en l'economia madrilenya. I m'estic referint principalment a que Madrid sempre, i sobretot durant les últimes dècades, ha prioritzat el seu creixement econòmic front a l'eliminació, la reducció de la desigualtat econòmica, front a les mesures de caràcter social, en definitiva, front a l'estat del benestar. Madrid ha sigut la comunitat autònoma on més ha perdut l'estat del benestar o s'han anat eliminant recursos dedicats al sector públic, a la sanitat, a l'educació i als serveis socials en detriment d'un creixement econòmic que sols ha beneficiat a uns pocs, perquè les desigualtats econòmiques s'han incrementat d'una manera desmesurada. És el que anomenem una economia extractiva, una economia que es beneficia de les altres economies per a acumular riquesa, per a acumular capital. Les polítiques econòmiques de Madrid s'han centrat principalment en la reducció d'impostos. La reducció d'impostos per a tractar de captar inversors i capital d'altres llocs, practicant el que s'anomena el dumping fiscal. I s'ha beneficiat també moltíssim de les infraestructures o de les inversions, de l'augment de les inversions en les infraestructures front a la pèrdua d'infraestructures d'altres llocs. De fet, Madrid ha sigut la gran beneficiària d'eixa xarxa de comunicacions altament centralitzada, radial, segons la qual tot ha de passar per Madrid. De manera que altres s'han vist molt perjudicats. Per exemple, un cas molt concret és el del corredor del Mediterrani. Madrid ha deixat sempre de banda les inversions necessàries per a fer aquest corredor mediterrani que connectara la part de la costa d'Andalusia amb el nord de França, passant per Múrcia, el País Valencià i Catalunya. Un corredor mediterrani que és tan necessari, sobretot en aquests moments, però que ho ha sigut sempre, per a millorar la productivitat i l'eficiència de les empreses valencianes i catalanes a través d'un sistema de comunicació molt més ràpid i còmode i en aquests moments que utilitza menys els combustibles fòssils. En definitiva, estem davant d'una economia, l'economia madrilenya, que és una economia extractiva, una economia que ha posat sempre per damunt el creixement econòmic en benefici d'uns pocs front a la justícia social, l'eliminació de la desigualtat i el manteniment de l'estat del benestar. I una economia extractiva que ha perjudicat a altres economies d'una manera molt clara.